I sobretot, ja ho havia dit al principi, qualsevol de vosaltres que ve d'altres professions que em semblen fascinants, em fascina la varietat que hi ha aquí, per exemple, no? Doncs que també això dona una lectura i una mirada que és diferent a la que puguem tenir nosaltres, que estem sempre dintre del sector, i això és el que serà enriquidor per tots nosaltres al final. Vinc de Lleida i me la volia presentar millor públic perquè bé, ja coneixia els tallers dels espectadors que es feien a Lleida, al Teatre Municipal de l'Escorxador, i va ser l'oportunitat de dir, pues, bueno, de poder venir aquí i veure dansa. I vaig pensar que era una oportunitat per entrar a la dansa com a espectador, però a més tenint altres eines per conèixer més les companyies. Bueno, em dedico bastant al món de la dansa, el que passa que no havia tocat mai la dansa contemporània. I el que no podia ser és que es fes un festival de dansa a la meva ciutat d'Olot i que jo no en sapigués res. Llavors vaig veure l'opció aquesta de formar part del millor públic i vaig dir, mira, puc anar a veure-ho tot i aprendre moltíssim, estar amb professionals del món de la dansa i conèixer-ho molt, o sigui que cap aquí que vaig. És un regal de 4 dies de poder estar aquí, de canviar d'aires i veure diferents mirades, no? De companys que estan amb mi a fer millor públic, de gent que està al meu costat a la butaca o al terra assegut, i dels artistes, dels organitzadors, dels que mouen tot, dels que estan aquí a la guixeta trencant les entrades, dels que te diuen mira, has d'anar per aquí o has d'anar per allà, no? I que sempre trobes que tot és fàcil, que ho faciliten tot i que és senzill, no? I és un tracte molt, molt d'agrair. El que sí que voldria és poder continuar en el sentit de poder transmetre a altres persones, amics meus o societat olotina, aquesta experiència, perquè val la pena. Perquè considero que el Sismògraf és un festival d'Olot i la gent se n'ha de sentir contenta i se l'ha de sentir seu. I jo voldria participar-hi. És impressionant el que han muntat aquí a Olot. Les coses que he arribat a veure en 4 dies és molt heavy, tot plegat. Hi ha coses que m'han agradat, hi ha coses que no, hi ha coses que m'han picat curiositat buscar informació sobre què vol dir, hi ha coses que et quedes doncs, més petrificat. M'ha agradat molt que hi ha moltes propostes que et fan participar, que tu et penses que vas a veure tres ballarins i el que acaba ballant ets tu, o el que acaba participant del projecte ets tu. No sé, és com que m'ha obert com un camp molt gran de possibilitats i superbé, molt guai, conèixer gent, aprens coses noves i sobretot a ser bastant crític